víctimes d'institucions eclesiàstiques, religioses, sinó també en l'àmbit educatiu en general. Molt bé. El nostre tema d'avui és, per tant, l'abús institucional històric de menors. En molts països ens enfrontem amb el problema... Tot va bé? Diu, amb el problema de persones que en un moment determinat són conscients de que fa 30, 40, 50 anys van experimentar coses que ara es denominen abús sexual o abús físic en institucions. L'abús institucional històric dels menors. Quina és la natura de la violència? De la violència pot ser, evidentment, molt diversa. Pot tenir un caràcter sexual físic o altres característiques de tipus psicològiques. I després afegiré, al llarg de la meva xerrada, la dimensió de la negligència, de l'oblit. I parlarem també, com ja he dit, de les institucions religioses i també dels entorns educatius d'una manera molt general. Perquè això és una cosa que m'agradaria dir des del principi de la meva presentació. Nosaltres, crec, i aquesta és una opinió personal, no hauríem de disparar només a una institució, no cal atacar només a l'Església Catòlica, per exemple, tot i que el problema és molt greu dins de l'Església Catòlica en molts països, això ha de quedar clar des del principi. Però d'altra banda, també hi ha altres institucions, moltíssimes altres institucions, fins a data d'avui, en les que els menors, però també adults, són victimitzades des del punt de vista sexual o físic. Ja he dit abans que ens enfrontem, per tant, amb un fenomen internacional des de la dècada dels anys 90. I aquí he llistat els països més importants que, en la meva opinió, s'han adoptat mesures públiques per poder fer front a aquest problema. Països com Austràlia, Àustria, Bèlgica, molts països. Bé, no molts, però una sèrie de països a Europa. Espanya, amb interrogant. Després sentirem, espero, la resta de presentacions al respecte, i la majoria d'aquests països, de fet, han establert tot tipus de respostes, creació de comissions, equips d'investigació, respostes a... I això... S'ha aturat un moment, li col·loco bé el micròfon, em sembla. I aquestes comissions poden ser creades per l'Estat, el govern, el Parlament, per la mateixa Església, a Holanda és el cas, per exemple, o als Estats Units d'Amèrica, i també altres entitats com organitzacions no governamentals, ONGs, per exemple. I què és el que veiem en pràcticament tots els països? Pues que es repeteix el mateix model. En molts països, en un moment determinat, es produeix un escàndal que atreu molta atenció pública als mitjans de comunicació, etc. I repentinament veiem que moltes persones es pronuncien i denuncien les seves pròpies experiències. És com si altres països necessitessin primer un escàndal abans de ser conscients, abans de que la gent, els ciutadans, les víctimes, siguin conscients del seu estatus de victimització o la seva identitat. Necessiten, per tant, un escàndol previ. Un parell de paraules sobre aquesta situació, sobre el cas de Bèlgica. L'escàndol al que ens referim va ser el bisbe de Bruixes a la primavera del 2010. Es va saber públicament que el bisbe de Bruixes havia abusat del seu nebot sexualment durant molts anys. I dins de la família del bisbe s'havia parlat... No es podia parlar, perdó, d'aquest problema, i després de molts anys la víctima finalment va decidir fer-ho públic. Això, evidentment, va ser un veritable escàndol, i al cap d'un parell de setmanes 470 víctimes van denunciar casos d'abusos sexuals o experiències molt semblants amb
sacerdots o altres persones, membres de les institucions religioses. Va haver-hi una denúncia massiva amb una comissió creada per l'Església un parell d'anys ja abans, però anys abans de l'escàndol només un parell de víctimes van denunciar, aquesta va ser la informació compartida pel doctor Adrians. I a partir d'aquell moment moltes víctimes van començar a denunciar, més de 500, no? Aquesta comissió Adriansens, que era el nom de la persona que havia patit els abusos. Però llavors el sistema judiciari va intervenir i va passar una cosa molt estranya. El sistema judiciari, el sistema legal a Bèlgica, estava preocupada de que aquesta comissió que tractava de tots aquests casos de victimització, que aquesta comissió Adriansens estava aplicant el seu propi model de justícia. I això no era acceptable pel sistema legal belga, i en un moment determinat, de manera molt inesperada, el sistema legal va decidir adoptar, confiscar tots els casos d'aquesta comissió. I aquesta comissió va adoptar una perspectiva multidisciplinària amb psicòlegs, treballadors socials, membres de les entitats legals, etc., per poder abordar totes les dimensions dels problemes que havien patit aquestes persones que formaven part d'aquest cos de víctimes. Per tant, això va representar un problema pel sistema judiciari, aparentment, i van decidir bloquejar, aturar aquest procés amb grans escàndols i problemes polítics a Europa, i el resultat de tot això va ser la creació d'una comissió al Parlament a l'octubre del 2010 sobre tot el fenomen dels abusos sexuals a l'Església i altres contextos institucionals. Per tant, podria continuar aquesta feina, el grup d'assessors, es van desenvolupar moltes sessions, molts testimonis per part dels bisbes, de les víctimes, dels líders de les congregacions, de les grans congregacions, com a mínim, que havien d'anar al Parlament i a la comissió per parlar de com s'enfrontaven aquest mateix problema en les seves parròquies o les seves pròpies congregacions. 5 mesos després va haver-hi un informe publicat per la comissió del Parlament amb moltes xifres i observacions i resultats, i va presentar l'informe, la primera imatge d'abús sexual de l'Església i com aquest problema es va resoldre a nivell intern des del 1960. Però també van parlar d'altres sectors. Per exemple, va haver-hi també un capítol en l'informe en abusos sexuals amb entitats esportives, que seria un altre entorn institucional. I el paper del criminòleg i altres desenvolupaments dins dels procediments legals es van analitzar dins d'aquest informe. L'assistència a les víctimes, que van rebre molta atenció en el treball de la comissió i de l'informe definitiu. L'assistència a les víctimes i els programes, si són apropiats o són capaços de fer front a aquest tipus de víctimes. I van haver-hi moltes propostes i recomanacions, 70 o 72 recomanacions fins i tot. Va haver-hi una comissió de seguiment, de follow-up al Parlament, nova legislació, les noves lleis que es van adoptar ràpidament després de la feina de la comissió, un canvi del període de prescripció dels delictes d'abús sexual de menors. Fins llavors havien passat 10 anys després de... havien de ser 10 anys després d'arribar als 18 anys. Fins llavors es podia començar el judici. Després hi havia una prescripció des del punt de vista legal, és a dir, que aquests 10 anys van canviar a 15 anys, i en altres països, i també segons la llei, no hi ha prescripció per aquest tipus de delictes. I el fet de que prescriguin 10 anys, 15 o 20 anys després del moment en què va succeir o després del moment en què un arriba a l'edat de 18 anys, evidentment és un problema molt important, perquè això significa que el sistema judicial no pot fer res, per molt que aquestes víctimes d'abús històric facin les seves declaracions, si això ha passat fa 30 o 40 anys. Una de les recomanacions d'aquesta comissió va ser la creació d'un sistema d'arbitratge independent, que presentaré després.
Dins de l'Església tenim aquest centre d'arbitratge independent que es va crear en consulta amb el Parlament i l'Església Catòlica a Bèlgica. I dins de l'Església hi havia 10 centres per denúncies i suport i també un centre de dignitat i fundació dins de l'Església. El 2013 el govern flamenc va començar a treballar, com ja he dit, amb abusos històrics, abusos físics i sexuals en internats i altres institucions educatives. Un parell d'observacions personals com a expert d'aquest departament i de la comissió. De vegades adoptem una perspectiva política i hem de veure com el món polític fa front a aquests problemes. Un dels problemes de la comissió era que no trobaven que fos necessari adoptar cap definició clara d'abús sexual o pedofília, etc. I també era molt difícil dins de la comissió reunir dades fiables, perquè el sistema legal i el sistema de registre i de denúncies de la policia, de les autoritats judicials, dels fiscals i dels jutges i de tot tipus d'estadístiques, a Bèlgica no hi ha cap categoria d'abús sexual de menors, històricament parlant. Per tant, resulta molt difícil obtenir una imatge objectiva de la quantitat de fenòmens que havien succeït amb moltes víctimes que havien patit aquests abusos. Un altre comentari que m'agradaria fer es relaciona amb l'atenció que els membres del Parlament dediquen a l'element de culpa i responsabilitat. Per ells, i això potser forma part del joc polític, no ho sé, però de totes maneres va quedar molt clar que calia trobar persones i declarar-les culpables, és a dir, persones dins de l'Església. Això va ser un centre d'atenció molt fort a l'acció política i fer-los responsables d'aquestes accions. També, relacionat amb tot això, el Parlament es va centrar en les compensacions financeres. Va ser molt sorprenent per mi veure fins a quin punt els polítics, sovint advocats amb formació legal, com jo mateix, fins a quin punt s'estaven centrant tant en la importància de les compensacions financeres, com si fos l'única manera de restaurar o reparar a les víctimes d'aquestes experiències. La reparació, la restauració, era i equivalia per ells a la compensació econòmica. Molt bé. Em saltaré un parell de conceptes, perquè veig que el temps passa molt ràpidament. I en el Parlament, en la comissió parlamentària, les xifres inicials presentades per les autoritats judicials, per part de l'Església i per altres comissions, que són les que apareixen en aquesta diapositiva, aquí el que veurem, bé, no es veu molt bé perquè és molt petit, però el que jo volia que veiessin aquí és que la majoria d'aquests casos van succeir en els anys 50, 60 i 70 del segle passat, en tots els països, no només a Bèlgica, però si donem un cop d'ull a les xifres d'aquests països veiem un increment d'aquest fenomen d'abús sexual a les institucions eclesiàstiques als anys 50. Això comença als anys 50, continua 50, 60 i després comença a disminuir en tots els països, però encara existeix, evidentment, i desapareixen. I evidentment hi ha tot tipus d'explicacions per aquest augment i disminució del fenomen en molts països europeus. Aquesta diapositiva ens diu alguna cosa sobre com l'Església internament va fer front a aquest fenomen. És a dir, que són dades disponibles per 215 casos identificats per les autoritats eclesiàstiques mateixes. Per tant, per la majoria de religiosos, les característiques eren restriccions laborals o condicions especials, o es treia aquest religiós de l'església i se l'emportaven amb una altra església o centre religiós. Alguns havien de seguir teràpia també. Ja llavors va haver intervencions judicials. No podem dir que el sistema legal no hagués fet res, perquè això no és veritat. És a dir, que va haver-hi un nombre
de judicis i fins i tot se'n van declarar culpables molts, però no entraré en detall amb això. Aquest és un centre d'arbitratge a Bèlgica, una de les recomanacions de la comissió parlamentària que va ser creat a finals del 2012. Les víctimes fins a una data determinada podien presentar les seves denúncies, podien sol·licitar o entregar aquesta denúncia amb aquest centre d'arbitratge que s'havia creat. 628 casos, 628 persones ho van fer abans de que finalitzés el plaç. 307 víctimes es poden solapar entre aquestes dues característiques també de centres interns de l'Església. El 80% d'aquestes víctimes eren homes. L'edat de les víctimes, quan van ser victimitzades com a nens, era 12, 13, 14 anys d'edat, però hi ha excepcions. També hem vist víctimes que han experimentat aquest tipus d'abús sexual quan tenien només 5 o 6 anys d'edat. La denúncia es presenta molts anys després, per tant, l'edat de la majoria de les persones que veiem setmanalment en aquest centre d'arbitratge és de 50 o 60 anys d'edat. També tenim una divisió molt estranya entre Flandes i Valònia, ja que hi ha moltes més víctimes que han denunciat la seva situació a Flandes que a Valònia. Per què? Doncs no ho sabem, però podria ser que dins del nostre país, fins i tot, trobem diferències socials, culturals, i com la gent percep i experimenta fins a quin punt són capaços de denunciar aquestes situacions a les diferents comissions. Molt bé. Un parell de reptes quan intentem fer front a aquest problema, intentem desenvolupar bons models que ens permetin respondre a aquests problemes tan complicats. El primer repte al que ens enfrontem és com podem aconseguir que aquestes víctimes denunciïn aquest abús sexual. I això resulta molt complicat. Evidentment no és suficient amb la creació d'un centre o la creació d'una línia telefònica gratuïta. Per tant, el que cal és adoptar accions a nivells socials per informar la societat, per sensibilitzar a les persones, a les víctimes, als membres de les famílies, etc. Moltes persones tenen sentiments de deshonra, culpa. La culpa és un problema molt important per moltes víctimes d'abusos sexuals i també de no reconeixement. És a dir, que ells mateixos no van ser capaços d'identificar el problema fins que va sorgir aquest escàndol públic i el seu entorn i la societat en general tampoc va reconèixer el problema. També hi ha un baix grau de denúncia de la violència sexual en general en altres països. No sé com és a Catalunya o a l'estat espanyol, a la policia o al sistema judicial. A Bèlgica, en l'actualitat, menys del 10% de tots els delictes sexuals es denuncien a la policia o al sistema legal. Menys del 10% de tots els delictes sexuals són denunciats a la policia o al sistema judiciari i segurament aquesta situació es replica en molts països europeus. Hi ha un problema important, no?, de com arribar a totes aquestes víctimes. Per tant, la possibilitat de deixar que denunciïn en un entorn confidencial en aquests programes d'assistència a les víctimes pot resultar de vital importància. Evidentment, podem fer que animar la gent a denunciar a la policia i cal fer-ho, però mai n'hi haurà prou amb aquesta acció. Aquesta no pot ser mai l'única solució. Cal proporcionar sempre possibilitats i entorns on la gent pugui denunciar en un entorn confidencial les seves experiències a entitats independents, perquè les víctimes tenen bones raons per no anar a la policia, per exemple, o al sistema judiciari. Un altre aspecte important, un altre repte, és com identificar i entendre les necessitats de les víctimes. Quina perspectiva cal adoptar? I a mi em sembla que cal intentar entendre primer el problema en el seu context institucional, després ho explicaré. També cal entendre el paper dels actors intermitjos, els advocats, els mitjans de comunicació, poden tenir el seu paper per poder entendre bé el problema i cal preguntar-nos també com definir les necessitats. Quina terminologia cal utilitzar per definir aquestes necessitats?
Què estem buscant realment? Elements psicològics, conseqüències psicològiques d'aquesta experiència de victimització? O estem buscant la compensació financera i la reparació? O potser ens interessa més com portar a la justícia a les persones que han comès aquests delictes, aquests delinqüents? És difícil desenvolupar una visió coherent i una política coherent de com fer front a totes aquestes necessitats en un país. Una necessitat vital, i això és el que vostès saben molt bé de la seva pràctica quotidiana i la seva recerca, és la necessitat del reconeixement. És a dir, que se'ls prenguin seriosament, que siguin creguts per l'Església, pel sistema judicial i per la societat. Això va passar, però no calia que et passés. Aquesta necessitat de reconeixement és realment vital i és una de les necessitats més importants de tot el procés. El tercer repte és, em sembla que és la necessitat de desenvolupar una resposta més integral i coordinada davant d'aquests abusos sexuals patits durant la infantesa. I cal treballar, per tant, cap a un model integral. Intentaré deixar-ho clar quan em refereixo una miqueta a la comissió que nosaltres hem creat. Següent. Aquest centre, aquest model d'arbitratge a Bèlgica, ja he dit al principi de la meva presentació que no sé si està en un model d'arbitratge com de mediació i d'ajuda social, que és el que nosaltres intentem oferir. Jo sóc membre del centre de l'arbitratge, sóc un dels 7 membres d'aquest centre nacional d'arbitratge, amb 628 persones que han denunciat la seva experiència de victimització. Què hem fet? I estem pràcticament arribant a aquest període de 2 anys. El que nosaltres hem fet és que hem entrevistat aquestes 628 persones setmanalment, un dia per setmana. I els hem portat en contacte amb els representants de l'Església. Després us ho explicaré. Aquest procediment d'arbitratge, tal com es va anomenar al principi, tenim dos aspectes. L'aspecte de la reconciliació o la mediació, perquè no m'agrada aquesta paraula. Reconciliació és, mediació és molt més realista que la reconciliació, i arbitratge. Nosaltres intervenim en la primera fase de la reconciliació-mediació, i aquí és on convidem a les víctimes i les posem en contacte amb els representants de l'Església en una sessió. La reunim en la mateixa sala i facilitem una conversa, un intercanvi, un diàleg potser entre la víctima i els representants oficials de l'Església Catòlica a Bèlgica, que sempre estan presents durant aquesta sessió. I si això no funciona i si la gent no troba aquí reconeixement o compensació, llavors poden passar a la fase següent, que és l'arbitratge. Però només ho poden fer si la persona que comès el delicte està viva, i la majoria ja no hi són després de tants anys. Pel que fa a la compensació financera d'aquest procediment, tenim 4 categories establertes pel Parlament, i les 4 categories estan relacionades amb les quantitats de compensació. Per tant, per exemple, una víctima sexual que s'anomena senzilla, fins a 25.000 euros, violació més, si és un delicte molt seriós, amb molta violència física i moltes conseqüències, pot arribar fins a 25.000 euros. 25.000 euros, no sé què en pensen vostès, és molt o no? Què creuen? És una pregunta interessant, eh? El que veiem és que els països adopten perspectives molt diferents. La quantitat màxima a Holanda, per exemple, la comissió establerta per l'Església és 75.000 euros. 25.000 euros a Bèlgica i pels països del nord 75.000. I després us mostraré xifres de les compensacions als Estats Units de manera immediata. Aquesta és la reunió de la que he parlat, plasmada visualment. Si queda clar amb aquesta diapositiva, aquesta fase de reconciliació-mediació, la primera, i per tant la víctima està present i pot portar més persones de recolzament, membres de la família, però també un
un assistent professional, un treballador professional, i ell o ella pot portar també el seu advocat. La víctima pot estar representada també per l'advocat. No cal que la víctima vingui personalment. Veiem que pràcticament totes les víctimes volen venir personalment. Segona categoria, segona part, és l'Església, o representants de l'Església. Sempre hi ha un o dos que ocupen un estament superior. Normalment solen ser les mateixes persones. Si les víctimes porten un advocat, els membres de l'Església també. Nosaltres som els mediadors, és a dir, els membres de la comissió parlamentària. Dos o tres persones, que són la cambra de l'arbitratge permanent, per poder facilitar el diàleg entre les dues parts. Nosaltres no podem imposar res, sinó que cal que estiguin d'acord, que arribin a un acord, a la reparació, reconeixement, disculpes, el que sigui. Per tant, nosaltres el que veiem aquí, evidentment, és què significa per les víctimes denunciar el delicte després de tants anys, quines conseqüències ha tingut per ells i per què han decidit després de 30 anys denunciar aquest delicte. També hem vist les diferents dimensions, com influencien entre si a nivell personal de la víctima, el context institucional i la societat. No es pot entendre el problema si no es consideren conjuntament aquestes tres perspectives. Em sembla que això és molt important. Aquesta diapositiva, en francès i en holandès, mostra que la majoria de les víctimes, més del 50%, venen soles a aquesta comissió, a aquest centre. I després, el 15% estan acompanyades per membres de la família i un 10-15% compten amb el recolzament d'un advocat. Aquí veiem, en aquesta diapositiva, que aproximadament més del 80% dels casos acaben amb aquesta fase de reconciliació o mediació. És a dir, que s'arriba a un acord al final de la reunió d'hora i mitja, de promig. Hi ha un acord i les víctimes decideixen no continuar. Hi ha com una mena de reconciliació, segons la terminologia del Centre per l'Arbitratge. I això sempre va de la mà d'una compensació econòmica. Però la majoria de víctimes, pràcticament totes les víctimes, diuen que no estan aquí pels diners, sinó que venen per explicar la seva història a membres de l'Església directament i per obtenir reconeixement, el que nosaltres anomenem reconeixement. I explicar la seva història no és fàcil per la majoria d'aquestes persones. No ho és. Però el nostre paper és facilitar i compensar la gent per explicar la seva història. Per explicar tant com sigui possible. I després l'Església respon també a les seves històries. L'Església sempre ha fet una recerca preliminar, de manera que les víctimes hagin de presentar primer un arxiu per escrit i puguin proporcionar molts documents sobre el que passa per poder fer possible per l'Església reconstruir el que havia passat. I l'Església sempre fa una investigació interna i cal reconèixer que fan molts esforços per reconstruir què és el que va passar. Si el sacerdot encara està viu, si la congregació era conscient del que estava passant en un internat durant els anys 60, o etc. Però en la majoria dels casos no troben res remuntant-se al passat, perquè els bisbes i també les congregacions no van guardar cap arxiu de tot això. Això no significa que no ho sapiguessin. Jo crec personalment que moltes persones dins de l'Església eren conscients d'aquesta situació i sabien el que estava passant. Aquesta diapositiva tracta dels diners que s'acorden i de promig, ja us he dit que pot arribar fins a 25.000 euros a Bèlgica, i el promig és només entre 5 i 6.000 euros. No és tant. De promig a Holanda, les víctimes reben 27.000 euros. De promig als Estats Units,
Als Estats Units, mostro aquí la xifra, durant 3 anys l'Església ha pagat 2,2 milions d'euros en total a aquestes 500 víctimes. No tots els casos s'han resolt encara. Estem parlant de 3 anys del funcionament de la comissió. Als Estats Units d'Amèrica, en un any només, l'Església Catòlica va pagar 110 milions d'euros a 130 víctimes. Això significa que arriba un promig a 1 milió d'euros que les víctimes han rebut de l'Església Catòlica Amèrica. 100.000 euros, 1 milió d'euros, la diferència és molt gran. Un parell de paraules, potser per acabar. Quant temps em queda, diu? 5 minuts? 10 minuts, molt bé. El que calgui. Un parell de paraules sobre aquesta comissió flamenca, establerta més recentment pel govern flamenc. Això és també degut a un escàndol, evidentment, però una dona va denunciar que havia escrit una carta a un diari amb la seva història personal. Víctima d'abusos sexuals i físics quan era una nena en un internat. Aquest va ser el punt de partida pel govern i el Parlament flamenc per fer les accions pertinents per estudiar el problema i adoptar les recomanacions i un plan polític. Primer, la resolució del Parlament flamenc i una sèrie d'accions. Les accions més importants són les que estan llistades en aquesta diapositiva. Per tant, van decidir establir també una comissió flamenca pel reconeixement i la mediació de les víctimes. Aquest és el nom oficial: reconeixement i mediació per les víctimes de l'abús històric, no d'institucions històriques, sinó en general. Aquesta és la diferència pel centre d'arbitratge que he presentat. Una altra acció duta a terme és organitzar una exposició en un museu a la ciutat de Gans sobre el fenomen dels abusos sexuals, amb una perspectiva històrica que contribueix, aquestes accions contribueixen evidentment a reconèixer el problema públicament, perquè moltes víctimes desitgen un reconeixement públic també, reconegut per la societat, per les autoritats públiques, no només per l'Església, sinó també per les autoritats públiques. I evidentment hi ha un tema de confidencialitat i no tantes persones o víctimes desitgen mostrar les seves experiències personals, però sí desitgen que la societat sigui conscient de que aquestes coses passen i que s'haurien d'evitar en el futur. I per poder conscienciar, sensibilitzar la societat, l'opinió pública, una exposició en un museu o un documental amb un DVD pot contribuir enormement a aquest procés de reconeixement de les víctimes i també fer que la societat en sigui conscient d'aquests problemes. I després, evidentment, el tercer punt de la diapositiva és recursos addicionals a les institucions socials, programes d'assistència a les víctimes per fer front a aquest problema. I una altra acció adoptada és encarregar una recerca científica que nosaltres hem fet, les víctimes dels abusos històricament en internats i centres educatius. I això va ser un estudi quantitatiu que vam fer l'any passat de la Universitat de Lovaina en les necessitats de les víctimes de violència històrica i abusos en la joventut en centres educatius de Flandes. S'ha de diferenciar de tot el problema dels abusos sexuals en l'Església, però veiem que hi ha un gran solapament, tot i que no ens vam centrar en el reconeixement i mediació de les institucions religioses, però clar, no es pot evitar que les víctimes d'experiències dins els centres religiosos denunciïn una altra vegada les seves experiències a aquesta comissió flamenca també. Ens enfrontem i ens centrem en tres temes importants en la nostra recerca: el caràcter i la complexitat de la violència, de l'abús, què és el que va passar exactament, la natura de la violència o el tipus d'abús o de violència i la complexitat de la mateixa, del fenomen de l'experiència en el moment en què es va produir. Segon tema, entendre millor quin és l'impacte de l'abús històric als nens durant la seva infantesa, quan encara són petits,
i després tenim el significat de l'experiència durant el cicle de vida. Quin és el significat i quines són les conseqüències al cap de 20, 30, 40 anys? I finalment, quines són les necessitats actuals després de 30 o 40 anys d'experimentar aquest tipus d'abusos? Aquests són els temes en els que ens centrem. Aquest ha estat un estudi qualitatiu, amb un grup molt limitat de víctimes. Estem entrevistant profundament, d'una manera molt intensiva, només 12 víctimes. Però em sembla que això ens permet, fins i tot amb només 12 membres, entendre una miqueta més el problema de l'abús històric en aquests centres religiosos i educatius. Ens hem centrat en persones que han experimentat entre 1930 i 1990 en diferents centres educatius, fos quin fos la seva creència religiosa. Abús físic, emocional, sexual, però també oblit. Cal afegir aquesta categoria, perquè hem vist a les entrevistes que experimentaven sentiments d'abandó que la gent estaven experimentant. Negligència, abandó. I aquí no tenim temps, però podríem llegir algunes de les afirmacions de la naturalesa i el caràcter de l'abús. És o era d'una manera física, per exemple. El que trobem és que aquests nens experimentaven un entorn constant d'atmosfera en aquest centre. Violència física, que s'ha utilitzat constantment en aquests centres com a reacció a la conducta dels nens. I era la manera normal de fer front als nens fent servir la violència. Aquest entorn de violència s'ha denunciat, i quan pensem en aquest període ens en recordem els internats, etc. I hem recollit evidentment també molts exemples no molt agradables de violència física i de com es feia servir aquesta violència. Per donar-vos un exemple, algunes de les persones encastades havien d'empassar-se el seu vòmit com a càstig. Violència emocional, intimidació, fer que els nens s'avergonyessin, impedir el contacte amb el seu món extern. Són exemples de violència emocional. Sexual, de manera diferent, l'educador, el professor, el sacerdot o la monja intenta apropar-se establint una relació de confiança amb el nen per abusar d'ell, i conté un contínuum des de abordatges físics desagradables fins a la violació. I després tenim la categoria de l'oblit o l'abandó. Per exemple, no alimentar o no vestir, manca de cura corporal, menjar en mal estat, no educació, 12 víctimes que van presentar molts exemples d'abandó també. Per tant, em sembla que ja he esmentat que cal ser conscients de la complexitat d'aquestes experiències, i també hauríem de considerar tot el context. El que veiem que reconeixen les 12 víctimes que hem encastat en aquest centre d'arbitratge, l'Església, i el que és important també és el context domèstic. Molts d'aquests nens no tenien una bona relació amb els seus pares. Per tant, aquest tipus d'abandó i d'abús en els centres educatius s'ha de posar en el context i la perspectiva de la situació domèstica del moment. I per què els nens es van quedar en aquests centres? Doncs va ser per motius molt diferents, degut a la situació laboral dels pares, alguns pel sistema de justícia, però també aquests nens estaven posats en aquest internat per part dels pares amb les millors intencions, perquè tinguessin una bona educació. Després l'abús per part dels nens, i no se n'adonaven com a nens, mentre un estava en aquest centre educatiu, no se n'adonaven d'aquests abusos. Això forma part del problema, clar, i pensaven que era normal. I les conseqüències són que aquests nens van fer
molts esforços per acceptar aquesta violència. I el principal sentiment és un sentiment de por durant la violència, por de fer alguna cosa malament, por de rebre un càstig i un sentiment de ser castigat sense raó. I això ha tornat sovint amb les víctimes d'abusos sexuals a l'Església. Va haver-hi una esfera de violència constant en aquestes esglésies, per exemple, en aquestes escoles, i els nens no entenien què és el que havien fet malament, però experimentaven i patien violència, i evidentment això no ofereix cap sentiment de seguretat als nens, més aviat al contrari, i és prou com per perdre totes les experiències fonamentals i sentiments de seguretat com a nen. Evidentment, també els obstacles a denunciar quins mecanismes per la violència, les característiques de les persones que cometien aquests delictes, la vulnerabilitat de les víctimes, sovint eren víctimes molt vulnerables, nens vulnerables que no podien estar amb les seves famílies i que, per exemple, tenien retard mental, o la vulnerabilitat és un aspecte important. I això, evidentment, donava als educadors la possibilitat de connectar molt estretament i de protegir, de tenir cura d'aquests nens i establir, per tant, una relació personal molt propera i íntima. I això fa que l'abús sigui possible i fa molt difícil pels nens lluitar en contra d'aquestes bones persones que tenen cura d'ells i els protegeixen contínuament. Per tant, ja he dit i he parlat de les necessitats vitals de seguretat i confiança. Això és molt important. Em saltaré aquesta. Un parell de paraules, finalment, sobre l'impacte a llarg termini per a aquestes persones que han patit abusos durant la infantesa, psicològics, físics, professionals, pedagògics, com educar després els seus fills, tots els dubtes de com educar els seus propis fills, un impacte relacional, sexual, en les seves vides sexuals, social. Podria donar molts més exemples, però no tenim temps. Però sí que podeu veure que hi ha molts aspectes i moltes dimensions sobre els impactes. I el que he vist que és l'impacte més important en aquest centre d'arbitratge, les víctimes de violència sexual, és la incapacitat. Incapacitat per moltes persones durant l'etapa adulta d'establir relacions íntimes, personals, amb una altra persona. I ja no parlem de relacions sexuals, la incapacitat d'establir una relació íntima, personal, amb una altra persona, amb tenir por de la privacitat, de la intimitat. Això crec que és central, una conseqüència vital a nivell psicològic. I què podem fer ara per a aquests nens? Fer possible que puguin compartir les seves històries, em sembla que això és molt important. I aquesta és una de les necessitats centrals de les víctimes, compartir les seves històries. De vegades, algunes víctimes volen compartir aquesta història amb altres persones que han experimentat el mateix. I aquest és l'element de la disculpa, que és important, tot i que no totes les víctimes volen disculpes, però moltes volen rebre una disculpa de l'internat, de l'església, etc. Un reconeixement i una disculpa. I aquestes són algunes dades que no presentaré sobre el funcionament d'aquesta comissió flamenca de reconeixement i mediació. No tantes persones denuncien, 46 fins ara, i no hi ha compensació financera en aquest procediment, només ajuda psicològica, reconeixement social, mediació. Moltes víctimes entren en contacte amb el director de la institució, on 20-30 anys va succeir. M'agradaria concloure. Aquí tenim un parell de referències.
estudis que s'han fet en altres països sobre el fenomen dels abusos sexuals a l'Església, als Estats Units d'Amèrica, on la ciutat de Nova York s'ha fet una feina molt important sobre aquest tema, als Estats Units, amb uns estudis boníssims, impressionants, però també a Dublín, a Irlanda, al Col·legi Universitari s'ha escrit un llibre magnífic en un context social, i Cathy Daly, que tracta a Canadà i Austràlia dels abusos institucionals. També us convido a fer un cop d'ull a la pàgina web de la Comissió d'Abusos Institucionals Austràlia, que és molt impressionant, amb molts recursos financers. I fan molt públic i tenen molts recursos, i això significa que aquesta Comissió Real d'Austràlia tenen molta informació a la pàgina web, i moltes d'aquestes coses són difoses, aquests casos típics per televisió, fins i tot a Austràlia, etc. I aquesta és una perspectiva per intentar donar un reconeixement públic i social a l'abús institucional històric. Gràcies. I si li donen auriculars al professor, podrem traduir les preguntes que li facin cap a l'anglès. Gràcies, bon dia. Dos preguntes molt concretes. Una és en quant a l'increment del fenomen entre els anys 50 i 70, que s'ha comentat que hi havia algunes de les raons que estaven estudiades. Si els pot dir breument quines són aquestes raons que van provocar aquest increment. I l'altra és en relació a la part econòmica de reconeixement a les víctimes. Qui està pagant aquesta part de reconeixement, si l'està pagant l'Estat, i si d'alguna manera l'Església està contribuint a aquest, diguem-ne, reconeixement cap a les víctimes. Gràcies. Sí, molt bé, gràcies per la pregunta. Hi ha moltes interpretacions de per què aquest fenomen d'abús sexual a l'Església i en altres institucions va augmentar als anys 50 i 60, i per què va disminuir als anys 80. Va disminuir als 80, això és més fàcil que la primera part de la pregunta. Per què va disminuir? Doncs menys internats, menys sacerdots, menys oportunitats a partir dels 80. Per tant, això és més fàcil d'explicar. Per què va augmentar als 50 i 60? Doncs perquè moltes persones reben com a explicació que és degut al període de temps que l'opinió pública, la liberació de la sexualitat en molts països, i això va afectar també a les persones que treballaven dins de l'Església, sobretot als anys 60, no? Aquest moviment d'alliberament sexual. Les nostres societats van passar per una evolució molt sòlida a nivell cultural i social als anys 50 i 60. I als anys 60, sens dubte, es van trencar molts models, i també a nivell sexual, crec. A nivell de la vida sexual i les experiències sexuals. I crec que potser aquesta és la raó per la que, o una de les raons per les que aquest fenomen va augmentar durant aquest període. Segona pregunta, sobre la compensació financera i econòmica a Bèlgica, hi ha contribució de l'Església, però en fi, els bisbes i les congregacions el que han fet és reunir una quantitat de diners, una fundació, un fons, i totes les congregacions han contribuït. I amb aquests diners poden pagar ràpidament, al cap d'un parell de setmanes, a la comissió, poden pagar les víctimes. No és complicat. Hi ha un acord per escrit, evidentment, sobre aquesta compensació i les disculpes, perdó, i el reconeixement també. I un parell de setmanes després es paga per aquesta fundació, que es diu Dignity, Dignitat. I després la fundació Dignitat, que és una estructura legal, les congregacions tenen una estructura legal, però aquesta és una miqueta més complicada, recuperen els diners de la congregació o del bisbe. On va succeir? El que intenta fer la congregació és recuperar això dels diners del sacerdot, si encara està viu, evidentment. Que no és el cas en la majoria dels nostres arxius.
Això significa que en pràcticament tots els casos els diners venen de l'Església, de les autoritats eclesiàstiques, els bisbes o les congregacions. Dos milions, tres milions d'euros. No sé si és un gran problema. Als Estats Units d'Amèrica em sembla que hi ha hagut dos o tres que han anat a la bancarrota, no?, per aquestes quantitats de diners que han hagut de pagar les víctimes, però aquesta és la cultura americana. No sé si cal adaptar-ho això immediatament als països europeus. A l'esquerra, una cap al fons, em sembla. Sí, hola, bon dia. En primer lloc, merci per la intervenció. La meva pregunta anava relacionada amb l'edat de les víctimes. M'ha sorprès molt que la majoria de víctimes fossin adolescents. Voldria saber si és possible que les víctimes d'una edat més petita, és a dir, els infants, no hagin sortit a la llum, és a dir, hagin set victimitzacions que no s'hagin visibilitzat encara, o en el cas de que no, i realment totes, la majoria de víctimes hagin set adolescents, per què aquesta edat més avançada de les víctimes? Gràcies. És difícil respondre a aquesta pregunta, eh? Com us he dit, en el centre d'arbitratge, d'abusos de l'Església, en el moment en què la gent presenta la seva denúncia, presenta els seus arxius, tenen 40, 50, 60 anys, no? La dècada dels 50, 60, l'edat de quan tot això va passar com a nens o com a adolescents, era entre 11 i 12 i 14, 15 anys d'edat. Aquest és el grup més important. I tenim un grup molt reduït de 17-18 i després un grup una miqueta més ample de 10, 8, 9, 10, 11. Per tant, per què aquesta distribució? Doncs no ho sé, jo no crec personalment que hi hagi un llindar més elevat de denúncies. Quan arriben a 15 o 16 anys, un és capaç de reconèixer que ha estat víctima o no. Si tenien 8 o 14, això no canvia les coses. Evidentment és més difícil recordar amb més detalls quan un té 6 o 8 anys que quan té 14 anys. Evidentment aquest seria el problema. I també podem veure fins a quin punt la gent encara recorda alguns detalls d'aquesta experiència de victimització, si ho recorden bé o no. Les olors, per exemple, de l'home. Els colors. Aquest tipus de sensacions físiques. I, clar, evidentment, en això triguen tota la vida. El que no he explicat, potser, és que tenim un bon grup, un grup de víctimes que funcionen de manera normal. Això significa que troben una parella, creen una família, tenen fills, troben una bona feina. Carreres normals, podríem dir. Per tant, quin és l'impacte? I tenim molts debats entre nosaltres en aquest centre d'arbitratge. Però després si comencen a parlar, comencem a veure que alhora, tot i que tenen aquesta vida normal, professional i familiar, no són capaços realment de crear una relació personal amb les seves dones o els seus fills. Què és el que és normal, llavors? No és tan fàcil. No es pot avaluar només l'impacte en base al fet del que s'anomenen vides normals, professionals i socials. Normalment hi ha molt més per sota d'aquesta normalitat, crec. Tenim temps per una última pregunta, si algú vol fer una última pregunta. Si no, passarem a les experiències nacionals. No hi ha cap més pregunta. Allà al fons hi ha una pregunta.
Bon dia. A banda de felicitar el professor per la seva exposició, volia, si ens podia amplificar una mica, en el treball de Flandes, s'ha obert també el camp i la mira, no només a les institucions religioses, sinó a institucions educatives en general. Suposo que el tema d'institucions totals, internats, té un gran pes, però no m'ha quedat clar si també s'ha investigat el tema d'abusos amb incitacions, que diríem, més permeables a la societat, on les persones no estan 24 hores, sinó entren i surten. I, bueno, senzillament li demanaria que ampliés una mica els resultats amb aquest altre vessant diferent, que ja no és l'Església Catòlica, on s'ha delegat moltes vegades en certs països la cura de les persones més desfavorides, sinó també en les altres institucions de caire més aviat laic o no tan vinculades a l'Església Catòlica, on també han succeït aquestes coses, i si d'alguna manera, mercès a la intervenció i a la restauració i al reconeixement i dignitat de les víctimes, s'està aconseguint que hi hagin uns canvis amb les cultures institucionals que contemplin, que previnguin l'aparició de noves víctimes. Gràcies. Doncs sí, és veritat, en les accions que s'han dut a terme i que s'han donat a terme pel govern flamenc, el centre està en l'abús institucional en general, ja sigui en institucions religioses o no religioses, i no només residencial, sinó també no residencials, entorns no residencials, entorns educatius, per exemple, en clubs i associacions juvenils, com podem veure aquí, tot i que la majoria de casos són d'internats, però també hi ha centres juvenils, en escoles ordinàries, on els nens van només durant el dia, evidentment, i en colònies, el que nosaltres anomenem colònies, no? Al Mar del Nord, per exemple. O sigui que sí, sí que s'ha estudiat i estem abordant en la comunitat flamenca tot aquest tipus d'abusos residencials i no residencials. I és important mantenir una mentalitat oberta, crec, i poder donar possibilitats a tota la gent en tot tipus de contextos per poder denunciar el que ha succeït i compartir les seves històries. Per tant, l'element més comú és que sempre hi havia una relació d'autoritat entre la víctima i l'educador, o el sacerdot, o altres persones. I aquesta autoritat, aquesta relació d'autoritat, està facilitada, evidentment, pel context institucional, pel fet de que succeeix dins d'un context organitzatiu, però pot ser també un club esportiu, on es va només dues hores per setmana, com a membre d'un club de voleibol, no? I potser l'entrenador abusa de la víctima quan un s'està dutxant, per exemple. O sigui que és important això, també, adoptar una perspectiva sobre aquest problema. Well, thank you very much. Moltíssimes gràcies, Ivo, per aquesta meravellosa xerrada i les teves respostes tan amables i atentes.